lo més destacable de la fira que es comencem enguany és que portem 3 anys. Jo com a alcalde és la primera que puc fer. Imagina't, ja quan ens tocava, ens va tocar lo de la pandèmia i hem estat un parell d'anys, d'alguna manera, sense poder disfrutar. Per això estem molt il·lusionats en que siguin uns dies i un cap de setmana fantàstic, que disfrutem, que el poble surti al carrer i bueno, això serà. Jo crec que serà uns dies molt xulos pel poble. El més important, bueno, ja sabeu que és una fira gastronòmica, la fira gastronòmica com a tal, doncs, evidentment, tracta de gastronomia, i una de les coses importants que fem són els show cookings. Tenim invitats aquí a uns grans professionals molt propers a nosaltres, perquè tots són gent de la Sénia, però també això és una cosa molt destacable. A més, després tenim doncs, bueno, lo de les famoses curses de pura sangs que tenim, que la Sénia, sabeu que això és també importantíssim per a altres i és un gran acte. I després coses que també entitats i associacions fan una sèrie d'activitats per gaudir d'això i perquè el poble, doncs, ja dic, pugui sortir al carrer i pugui disfrutar d'aquests dies, que a més ens acompanyarà el sol, per tant que estarà molt bé. Thank you.
Porto ja uns quants anys participant a la fira i enguany, a més, doncs, tinc algo molt especial i és que doncs, m'han convidat a inaugurar-la, que és algo que em fa moltíssim goig, em fa moltíssima il·lusió. I res, vos invito a tothom a que acudiu, a que vingueu, a que passegeu per la fira, a que aneu a veure els show cookings i totes les activitats, les curses de cavalls, bueno, tot el que hi ha preparat per a este cap de setmana. Bueno, anem a fer tant dissabte com diumenge, anem a fer-ne a partir de les 5 de la tarda. Avui dissabte està tot més dirigit a la cuina salada. I en farem una a les 5 de la tarda, una a les 6 i una a les 7. Personalment jo vaig a fer un plat d'arròs utilitzant productes d'aquí, de la zona, i demà també farem un parell, demà en són dos, no? Veritat? Una a les 5 de la tarda i una a les 6, i estos sí que estaran més dirigits o enfocats a la cuina dolça. De quan jo vaig agafar aquesta fira, que és donar repercussió a la cuina de quilòmetre zero i als cuiners del poble. Si mireu, aquesta tarda veureu que hi ha tres demostracions de cuina, això tan xulo que es diu show cooking, que queda molt bé, i demà n'hi ha dos. I qui ho fa? Gent del poble que se dedica a això, que està treballant fora, siga en l'àmbit que siga, siga fent de cuiners o siga fent de professors, però donant rellevància a això. Jo sé que faran menjars que són molt tradicionals, però en aquell toquet de modernitat que és un plus. Bé, ja ho veurem, no cal avançar res, ja ho veureu aquesta tarda, esteu tots convidats i suposo que vindreu tots a l'hora. I com no, si li volem donar rellevància a això, qui havia d'inaugurar la fira? Doncs una persona representativa del poble. Una persona que no sempre està al 100%, sempre que l'he cridat, sempre he estat ajudant-me, sempre. Siga de fent demostracions, siga col·laborant, siga fent de jurat, i no és ni més ni menys que l'altre. Què millor que ella. Dit això, i no vull allargar més, perquè ara parlarà ell i després parlarà l'alcalde, només espero que sigui un fin de setmana ple, que la gent disfruta, que tornem a viure del carrer. Aquesta fira té un sabor especial, molt especial. És com un mercadillo. Fem una fira al centre del poble i donem rellevància al casc antic, moltes vegades oblidat, perquè pareix que hi ha altres zones que s'han desenvolupat més en aquest sabor que té, com dic, de mercat, però a més en l'ambient de festa, les tavernes, la seva música. Bueno, que us passeu un gran fin de setmana, que sé que hi ha moltes ganes, estem de los que m'han dit que no m'havia d'arribar molt, però jo no soc de creure. I bona fira i visca la Serena. Inaugurant, pues, esta 20ª ja edició de la fira, que ha sigut
sigut ja la vintena, no? Si no hagués sigut per estos dos anys així de parèntesi. I com dia, per a mi és un honor i em vaig fer molta il·lusió, perquè, bueno, o sigui, venim de passar un parell d'anys una mica complicats i bueno, tornar a tindre esta vida, bé, crec que a tots ens fa molt de bé. Res, l'altre dia jo tractava de recordar, dic, fa anys que col·laboro en la Fira Gastronòmica, però realment és que no sabia dir quan va ser la primera vegada, però en qualsevol cas és una cosa que sempre he fet molt a gust, no? Perquè m'agrada, no sé, és una cosa que m'agrada fer-ho, m'agrada transmetre, m'agrada estar de més al meu poble, envoltada de la gent aquí aprecio, i bé, doncs per això ja dic que enguany és una ocasió i és una ocasió molt especial i fa especial il·lusió. Bé, la cuina té algo, és que la cuina mos fa compartir, la cuina fa festa, com podem veure avui, però la cuina també té algo, i és que mos unix a tots, i això ja ho veiem, i també és cultura. La cuina i la gastronomia són cultura i són part de la nostra cultura popular, també. Bé, jo ja ho deixo aquí, simplement torno a donar les gràcies. Per a mi és un honor molt gran estar inaugurant la fira i bé, espero que ho disfruteu. Moltes gràcies. Que disfruteu de la fira i...
L'any que ve més. Sí, és la primera vegada que venim. Nosaltres, bueno, nosaltres com que som productors i ens venem nosaltres mateixos el nostre producte i intentem anar fent fires per aquí, per la província de Tarragona, tot en proximitat, que és el nostre estil. I és la primera vegada que venim a la Sénia, perquè bueno, nosaltres també som de producció molt jove. I, bueno, i l'organització és molt bona, el poble és molt bonic i en principi pinta bé. A veure com acaba el cap de setmana. Sí, ara comença, hem començat al matí més fluixets, però ara ja bueno, comença a calentar el sol i la gent se mou i la tarda encara serà millor. Bueno, per nosaltres pues, vindre a les fires, pues, més enllà de vendre més o menys quantitat de producte, pues, també fas una miqueta de cultura i expliques el teu formatge, com treballem, qui som, i que la gent ens conegui. I sobretot això, que és un altre tipus de producció del que tenim estar ara comercialment pur i dur, no? Doncs que és un altre estil. Bon dia, com està? Bon dia. Els jaboretes. Què tal, com estàs? Gracias.
Aquesta setmana som aquí i suposo que a final de mes o d'aquí dues setmanes estarem al Rossell i bueno, anem fent una mica un recorregut. Bueno, bé, perquè anem repetint any a any, vull dir, això vol dir que bona senyal i vull dir, bueno, tenim una clientela i és fiel i ens agrada vindre aquí. No, home, sempre va bé, primerament, donar a conèixer el producte, no? I vull dir, a veure, aquí potser som més productors d'oli o d'altres productes i nosaltres, doncs, els embotim, no? I així, doncs, anem compaginant una cosa i l'altra. Bueno, a veure, ara comencem la fira, la gent comença a animar-se una mica, però, bueno, com totes les fires, generalment, la tarda i demà, sobretot diumenge, doncs, que ve la gent de tots al voltant i suposo que hi haurà bona animació. El que esperem que faci bon temps, sí, cap problema. L'altre, segur que la gent vindrà, perquè també suposo que tenim ganes de sortir, no? I mirar de coses. Pels que ja el teniu, doncs això, agafem l'oli i el anem escalfant. Una altra cosa que veureu és que vosaltres, normalment en el panell de tas, el que fem és tastar amb copes blaves. Per què? Perquè no podem veure el color de l'oli, perquè no ens gestioni quins sabors i quin és l'oli. Però el vostre cas és per veure les diferències entre un oli comercial i un oli fet d'una denominació d'origen on es busca la màxima qualitat d'aquests olis. I per això, quan el tingueu, però jo us el mostro aquí, podeu veure el color diferent, aquest un verd ja que ens recorda més a l'oliva i a la fulla de l'olivera. Molt bé. No sé si ja tothom teniu aquest primer oli. El teniu tothom? El teniu aquí?